un dels elements que hem posat sobre la taula és el ple suport d'Esquerra Unida i Alternativa a les convocatòries sindicals del 23 de maig i del 16 de juny. Pensem que són molt importants, una presència massiva als carrers de Catalunya, perquè les problemàtiques sindicals del tema de l'ultraactivitat i de la situació dels convenis no és un tema dels sindicats. Evidentment és un tema dels sindicats, però és un tema que afecta el conjunt del país, el conjunt de la societat catalana, i depèn com es resolgui aquest debat, Catalunya serà més pobra o serà més rica. La vaga del sector del metall, la vaga dels transports de mercaderies i més sectors que s'aniran sumant amb aquesta jornada de lluita del dia 23 de maig, doncs jo crec que hi serà molt important, sobretot per la defensa dels convenis col·lectius. No hem de perdre la perspectiva que aquí no ens juguem el ser o no ser, per entendre'ns, i en aquest sentit la patronal doncs, encara el dia d'avui té temps de reaccionar si vol, i d'iniciar un procés de diàleg que ens permeti solventar el tema de la ultraactivitat amb bones condicions per ells i per nosaltres. Jo crec que és possible, perquè si no, aquesta lluita, com hem dit tantes vegades, doncs serà una lluita llarga i que crec que no aportarà més que més problemes a l'actual situació econòmica que viu el país i que viuen les pròpies empreses. No? Evidentment hem fet un comentari de la situació de Catalunya i del conjunt de l'Estat, comentari preocupat per la situació de no pressupostos del govern de la Generalitat i per la perspectiva de que uns possibles pressupostos tinguessin més retallades que bàsicament afectarien els sectors populars del nostre país. I també pel fet de que el govern del Partit Popular, des de la seva majoria absoluta, des de la seva atalaia absoluta, no està escoltant, pensem, el clam del conjunt del país en contra de possibles noves polítiques d'austeritat. La mobilització del 16 de juny doncs, crec que és una fita molt important per, sobretot els que creiem en Europa, doncs, demostrem clarament que una altra Europa és possible, que la Comissió Europea no és la veu d'Europa, sinó que la Comissió Europea en tot cas és la burocràcia europea que ens menja un dia sí i un altre també. No?